Hi ha qui diu que tot el que comença acaba, que la vida s'estructura en cicles. Precisament, Arenys de Munt 2000 sembla que acabarà el seu cicle a les properes eleccions municipals. Després de 12 anys al capdamunt doncs, de la política local, Arenys de Munt sembla que es dissoldrà en les properes eleccions del maig del 2011. Avui tenim amb nosaltres l'alcalde d'Arenys de Munt per parlar sobre tot plegat. Ell és en Carles Mora. Molt bona nit, Carles. Hola, bona nit. Què tal? Bé, doncs com dèiem, vostès han estat 12 anys lluitant per la política local d'Arenys de Munt. Sí. Sembla que s'acabarà? Sí. Bé, de fet, no és un acabament, sinó una reconversió. Nosaltres, de fet, som una anomalia política, som una rara avis. Nosaltres ens escull una assemblea municipal, no ens escull el nostre partit. No acumulem càrrecs, no acumulem mandats, no tenim disciplina de partit, cobrem el que cobrem normalment en els llocs on treballàvem abans. Per tant, som gent molt normal al servei del poble i aleshores, doncs, volem tornar al teixit social, que és d'on provenim, no? Bé, per què? Perquè durant 12 mesos hem tingut l'enorme experiència enormement enriquidora, tant a nivell de partit com a nivell personal nostre, que ens ha posat una mica la cresta de l'ona de l'independentisme, com sabeu, i per tant hem tastat el teixit social amb tot el seu exponencial. No? Per tant, pensem que realment la política del futur no passarà per la política clàssica, sinó que serà aquesta base social la que mourà doncs, tota la política. Com ha quedat demostrat ara mateix amb les consultes, doncs, quan hem fet trontellar el panorama polític del món nacional, i l'hem fet trontellar perquè tothom s'ha hagut de treure doncs, la màscara. No? Uns doncs, perseguint-nos, els altres doncs, fent-nos costat, però ha estat gràcies a aquesta massa social, a aquest teixit social, doncs que realment això ha estat possible. Per tant, nosaltres preferim ara tornar al teixit social, que és d'on vàrem dimanar, malgrat que les nostres expectatives doncs, són bones a nivell polític. Fa 3 anys doncs, que tenim 3 mandats que tenim l'alcaldia i realment doncs, bé, estem molt contents de la feina feta i de la que estem fent. No? El que passa que, com te dic, la potencialitat, l'horitzó de futur no és la política clàssica en el sentit de la paraula, sinó que realment doncs, és aquesta base social que farà moure de ben segur les estructures més conservadores d'aquesta política que ara com ara doncs, tenim i presenciem. No? Vostè quina considera que ha estat doncs, la seva fita més important durant aquests 3 mandats? Bé, bàsicament doncs, nosaltres ens vàrem crear per ordenar doncs, el món d'Arenys de Munt. Era un món de crispació, d'enfrontament, no hi havia tolerància, gairebé no hi havia ni educació ni afabilitat entre els grups polítics. Feien una mica el que fan ara mateix els grups polítics, no? Menjar-se el fetge, i en lloc doncs, de procurar per al país, doncs, sempre evidentment hi ha gent que és molt honrada, és molt noble i la veritat és molt lloable. No? Però parlo en paràmetres generals, els grups polítics ara juguen doncs, a menjar-se el fetge els uns als altres, a enfrontar-se, i doncs, bé, un per altres doncs, deixen el país d'atendre, i això és el que importa, és a dir, un polític el que ha de fer és bàsicament atendre el seu país, escoltar la veu del seu poble, endegar-la, reorientar-la, i no en recordar-se'n del poble cada 4 anys. No? Per tant, en aquest sentit, nosaltres és la política que hem anat aplicant al llarg d'aquests 12 anys, de fet, per extensió 16, vàrem estar 4 anys a l'oposició, malgrat que vàrem ser la força més votada. Però bé, en definitiva, doncs ara el que fem és ser enormement conscients d'aquest panorama nacional, d'aquest horitzó tan ampli, i per tant, doncs, posar-nos a la feina. Nosaltres ja ens hem posat en contacte amb plataformes molt importants de Barcelona per començar a fer feina junts des del punt de l'independentisme i també per exigir doncs, un canvi de rumb, un cop de timó molt fort en el món de la política, no? No pot ser que el món de la política sigui un món tan conservador, no pot ser que sigui un món d'enfrontament constant, a veure qui s'emporta doncs, el tros de pastís doncs, més gros, i per tant nosaltres considerem que la política catalana ha de ser una política molt més digna, molt més transparent, i en aquest sentit doncs, estirarem des de la societat civil molt la corda perquè aquests deures que s'han de fer es facin i es facin d'una manera transparent. Em parla d'actuacions per assolir l'independentisme. De quin tipus d'actuacions estan parlant? Bé, doncs, senzillament, doncs, de demanar als polítics que facin els deures, no? No es pot obviar que hi va haver-hi una manifestació el 10 de juliol convocada precisament per la societat civil, per Òmnium Cultural, i aleshores doncs, van sortir 1,5 milió de persones al carrer.
No es poden obviar les manifestacions dels 10.000 a Brussel·les, del que es va fer a Suïssa també. No es pot obviar totes les manifestacions organitzades per la DDD. No es poden obviar les 650.000 persones que han anat a votar, els 62.000 voluntaris que ho han possibilitat. I, per tant, això els polítics no s'ho poden passar pel forre. Per tant, s'ha de fer cas a la societat civil, s'ha de fer una pedagogia tranquil·la, afable i que es pugui entendre, per tant, entenedora, i a partir d'aquí, canviar de rumb. És a dir, donar l'oportunitat que la gent pugui decidir. De fet, tots aquests partits polítics que sorgeixen de les societats, del mateix poble, estan fent molt per tots els municipis de la comarca i d'arreu de Catalunya. Sí, creixen molt, creixen com bolets. Clar, la gent, evidentment, cada dia té més desafecció per als grups polítics clàssics i, evidentment, vol altres respostes, no? I aquestes altres respostes són alternatives que s'estan presentant, alternatives que se silencien, alternatives que no tenen un espai. Fa un parell de dies que hi ha hagut la presentació d'un manifest per part dels periodistes que en el Col·legi d'Advocats van deixar-ho molt clar, no? És a dir, protestaven perquè els fan censurar, els fan retallar, els donen les imatges que han de passar, per tant, ni creuen en la seva professionalitat, no? És la primera vegada que els periodistes presenten un manifest d'aquest tipus, però penso que és molt necessari que hi hagi aquestes accions, que es parli clar i català, que hi hagi transparència, que no facin de la professionalitat que teniu els periodistes un aprofitament personal de cara al seu grup polític, no? Que també ens donin l'oportunitat en aquests partits municipals o partits nacionals que ara es volen presentar, perquè si no, evidentment, la transparència brilla precisament per la seva absència, no? Si volem realment tenir un país basat en els valors, basat en el treball, basat en la democràcia, hem de fer aquest exercici de transparència i de permetre que tothom s'expliqui, que tothom digui la seva, no? Vostè creu que aquesta reunió realment tindrà efecte? Servirà per alguna cosa? Bé, nosaltres hem presentat ja una querella contra tota la dinamització que s'està produint a la campanya electoral. Hem protestat, ha sortit en els mitjans de xarxa. Perdoni, vostès des d'Arenys 2000? Bé, nosaltres des de bàsicament Arenys d'Amunt 2000, però també des de Regrupament, no? Jo soc el segon de la llista de Regrupament per Barcelona. I, per tant, el que volem fer, bàsicament, és instaurar una nova manera de fer en el Parlament. Per exemple, a vostè li sorprendrà que durant més de 30 anys en el Parlament no s'ha passat llista, per exemple. És una cosa increïble, però com és possible? Sí, a totes les fàbriques, a totes les empreses, a totes les administracions, a les escoles es passa llista. Vostè ha vist alguna vegada alguna valoració de la feina parlamentària o fer alguna ERE o alguna ERO en el món parlamentari? No, això evidentment no és normal. Hem d'actuar d'una manera transparent. Penso que Catalunya sempre ha demostrat que és un país farcit de valors, aquells valors que vàrem heretar dels pares i dels avis, aquelles virtuts d'estar per casa que ens fan ser persones com Déu mana, no? És a dir, persones normals i corrents, però bons professionals, bons ciutadans, ciutadans implicats, ciutadans compromesos, i per tant els polítics no han d'intentar reprimir la veu del poble quan aquest poble es vol expressar, com va passar ara, me'n recordo fa 3 setmanes, jo estava amb el Tarragona Decideix, em van explicar coses esfereïdores, no? Em van explicar que havien estat víctimes de persecució, els van posar multes entre 500 i 700 euros, no els deixaven enganxar cartells, es va prohibir en el diari de Tarragona, Ràdio Tarragona i Televisió Tarragona, que en fes propaganda. Bé, els polítics hem de fer precisament el contrari, és a dir, facilitar que hi hagi plataformes, assemblees que puguin dir la seva, perquè de ben segur no tinc cap tipus de dubte, no hi ha cap fissura en el fet que el futur de la política en el nostre país serà conduït, evidentment, per la societat, no serà conduït pels polítics, i aquesta societat en els polítics els dirà: compte, heu de fer els deures. A veure, no necessitem tantes paraules i necessitem més fets, necessitem lleis que realment es cometin les nostres necessitats. No pot ser que una gent que està robant constantment cable elèctric no li passi res, no pot ser que una persona robi 100 vegades i no li passa res, no pot ser que hi hagi aquest fracàs escolar, no pot ser que hi hagi aquest atur, no pot ser que hi hagi 60.000 empreses que hagin tancat. És a dir, hem d'ordenar el país. I nosaltres hem vist amb les consultes una cosa increïble. És a dir, la gent de la societat, la gent de la base,
ha fet molt millor les consultes que no pas el món polític. Per exemple, la consulta de la Diagonal, que va ser un fracàs estrepitós, no funcionava absolutament res. Per tant, la societat civil està demostrant que realment té capacitat per conduir aquest país i nosaltres el que volem des d'Arenys de Munt 2000 és ser protagonistes, juntament amb aquesta societat civil, del futur doncs, del país de Catalunya que bé s'ho mereix. No? Perquè, clar, també és cert doncs, que hi ha moltíssima gent, molta de la societat catalana, que estan en desacord amb els mateixos polítics. Llavors això pot ser doncs, una manera de sortir-se'n i de lluitar realment pel país. Sí, nosaltres en diem d'una manera bastant vulgar i xerona estirar la corda, no? Tensar la corda. Bé, s'ha d'exigir en el món polític que realment estigui per la feina. No parlo a nivell doncs, particular, perquè hi ha molts d'alcaldes, hi ha molts de polítics, estan a la trinxera, amb molt de contacte amb el poble, fent molta proximitat, que s'hi juguen inclús la pell i ho donen tot i estimen molt el poble. No? Parlo en termes generals, que s'entengui, amb respecte per tothom, però bé, aquest canvi de rumb, aquest canvi de timó s'ha de fer. El que no podem fer és que hi hagi aquesta desafectació. Ara mateix, doncs, jo baixava per aquí i anava veient uns cartells d'un grup polític concret que deia garantia de progrés. Bueno, quin progrés? Què és el progrés? Deixar el país com està ara, amb un fracàs estrepitós, el país gairebé està trinxat, qui mana en aquest país? Per tant, cal posar ordre, però ordre basat en els valors, en el treball, en la democràcia, en l'endreça. I això és el que hem de fer tots plegats que sigui possible, no? Però no li càpiga dubte que això vindrà de la voluntat organitzada, democràtica i pacífica de la societat civil. És a dir, la gent és molt sàvia, la gent. És molt sàvia i sap per on anar. I, evidentment, ja no veu a galet, ja no combrega en rodes de molí la gent. La gent, afortunadament, té un nivell cultural alt, la gent té unes sensibilitats polítiques, mediambientals, a nivell de solidaritat, a nivell de tolerància, a nivell d'integració, que no tenia fa temps, però ara ja les té. Per tant, a aquesta gent se li han de donar respostes molt més efectives i molt més eficaces. No? Perquè exactament vostè que porta molts anys en política, però que realment vostè no va estudiar política, vostè és professor, oi? Sí, soc professor de nois i noies de 17-18 anys. Doncs clar, vostè que està posat en política i és professor, exactament d'on van sorgir doncs, aquest tipus de grups polítics i quant de temps fa que realment doncs, els veïns d'un mateix poble decideixen unir-se per lluitar pel seu poble? Bé, bàsicament, doncs, constatant doncs, que això no va bé, fent una diagnosi seriosa i, sobretot, formant part d'aquest teixit doncs, social. No? A Arenys de Munt, en aquests moments, hi ha 86 associacions o entitats. Tenim una associació o una entitat per cada 90 habitants i, per tant, doncs, si tu pertanys en aquesta societat civil, veus realment les coses d'una altra manera i amb una altra perspectiva. Perspectiva que moltes vegades no són capaços de veure els polítics. Per tant, els polítics el que han de fer és crear ponts de diàleg, ponts de contacte, que era el que deia Salvador Espriu, no? Amb aquest poble, escoltar-lo i sobretot fer-ne cas, perquè la frustració neix de quan han donat unes expectatives i han fet unes promeses, i ara tothom s'omple la boca de que farà moltes promeses, però esclar, el desencís, la frustració, ve després quan no es compleix això, no? Per tant, el que hem de fer entre tots és exigir, demanar als nostres legítims representants que doncs, facin els deures i que realment compleixin aquests, doncs, en certa manera, propòsits doncs, que van fer davant de la ciutadania, aquests objectius, aquestes fites, que van explicitar, que van manifestar molt bé amb tota la pedagogia, amb tots els mitjans de comunicació, d'una manera inclús espectacular, en plan Hollywood a vegades. No? Doncs tot això que facin el favor de complir-ho i que no es quedi en paraules. No? Per això nosaltres estarem amb la societat civil estirant la corda, com he dit abans, per exigir que tot això es porti a bon terme. Bé, doncs esperem que així sigui. Moltes gràcies, senyor Mora, per ser aquesta nit amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I bé, nosaltres continuem aquí a Maresme.info amb tota la informació, com saben, de Premià de Mar i de Vilassar de Mar.